Tenim preparat el tercer objectiu, que és múltiples usuaris que puguin entrar, però sense fer múltiples condicionals, perquè si no acabaríem mai. Imagineu-vos una empresa de 50 treballadors, hauries de fer 50 bucles. Impossible. Llavors hi ha l'opció aquesta del que en anglès és for, i aquí hem de fer comptar a partir de, comença a comptar a partir de 0 i va canviant automàticament, i en una línia en tenim prou. D'acord? Bé, en aquest cas s'ha de fer també amb una funció perquè funcioni correctament. Bé, aquí tinc una targeta i un clauer autoritzats, i allà tinc una targeta i un clauer no autoritzats. Agafo el clauer autoritzat, el poso, se'm posa verd, passeu i se m'obriria la porta. Si ara agafo, per exemple, la targeta no autoritzada, posa vermell i em posa pel port sèrie accés denegat. Si ara agafo l'altre clauer no autoritzat, el mateix, accés denegat. En canvi, si per exemple agafo la targeta, en aquest cas sí autoritzada, i m'autoritza l'entrada. Ok.